Avui aprendrem a fer una rosa de paper. Per fer la nostra rosa necessitem una ouera, unes tisores, un rotulador còpic i silicona calenta. Per començar s'han de retallar 4 parts del recipient on posem l'ou. Es pot retallar amb les mans directament. Un cop tinguem les 4 peces de les oueres, començarem a retallar-les en 5 trossos per fer els pètals. I ara el que farem és donar-los forma. Retallarem les puntes perquè així siguin més arrodonides. I ja podem muntar la rosa. Per començar, per fer el cor de la rosa haurem de tancar i ajuntar els pètals. Primer mirem com queda. Aquí, per exemple, el que faré és retallar aquesta punxa que surt d'aquí. Quan ja veiem que ens agrada, ho enganxem amb la silicona calenta. L'efecte és immediat, així que podem treballar molt més ràpid. Però si no tenim silicona calenta, també podem fer servir cola blanca o silicona freda. Ara formarem l'altre pètal. El posem al mig i abans de començar a posar la silicona mirarem més o menys com ens quedaria. Posem la silicona al cul i ja ho tindrem enganxat. També en posarem una mica pels costats perquè se'ns tanqui i no es quedi molt oberta la rosa. S'ha d'anar bastant ràpid perquè la silicona calenta s'asseca molt ràpidament. Sempre mirarem abans d'enganxar si els pètals estan capiculats els uns amb els altres perquè faci més efecte de rosa. També pots obrir una mica els pètals per aconseguir més un efecte de rosa. I bé, aquí ja tindríem la nostra rosa.
Tenim dues opcions, o deixar-la d'aquest color si ens agrada, o la podem pintar del color que nosaltres vulguem. En aquest cas, la pintarem de color vermell amb el rotulador Copic. També ho podem fer amb un pinzell. I així ha quedat la nostra rosa acabada de pintar. Un cop acabada es pot agafar un filferro, inclús de color verd, per donar-hi més sensació de rosa de veritat, i passem el filferro pel mig, ho foradem i perquè s'aguanti també podem fer una espiral per sota. Li podem donar la utilitat que vulguem. Per exemple, es pot fer de diferents mides, més grans, més petites, més tancades. Jo, per exemple, he fet diverses roses i les he posat en aquest marc de fotos i m'agrada molt com ha quedat. I també he fet una decoració de corona de Nadal on també li he posat diverses roses i també m'ha agradat molt el resultat. I això ha sigut tot. Moltes gràcies per veure aquest vídeo tutorial. Si t'ha agradat, dona-li like i subscriu-te al canal.